Acompanya els teus amics dringuets a fer un viatge per riure i somiar. Vinga, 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 au vinga, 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 anem tots a Vila, vinga, a fer l'aventurer. Vinga, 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 au vinga, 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 cantem tots el vinga, vinga, jugarem molt també. Vinga, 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 au vinga, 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 din, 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 vinga, vinga, ho passarem molt bé. Els dringuets! El guardaespatlles! Miracles, miracles i més miracles, que ningú pateixi, aquí no hi ha qui s'avorreixi. Qui vindrà a ajudar? Veniu a ajudar! Veniu a ajudar! Quin embolic. Pancrat! Treu-me d'aquí, sisplau, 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 Sí, tranquil. No, per la poteta no! El Pancrat m'ha salvat la vida! Dringonut, ets el meu heroi. T'estaré sempre en deute. Au, no siguis tan exagerat. No sóc exagerat. La meva vida penjava d'un fil i tu has vingut i m'has salvat. A partir d'ara, quan estiguis en perill, siguis on siguis, jo vindré a salvar-te. Mira, t'ho agraeixo molt, però ara mateix no m'has de salvar de res. Siguis on siguis, et vindré a salvar perquè ets dringonut. D'acord. Me'n puc anar, ja? Sí, ja te'n pots anar. Te'n pots anar ben tranquil, perquè a partir d'ara tu i jo estem units. El Pancrat i el Trapella estaran units per sempre! Què, impressionat? Però què és tot això? Estic construint com es diu? Un sistema de defensa fortificat. He instal·lat una alarma, he començat a cavar un fossat i ho estic tancant tot amb filferro espinós. Té, aquí tens el plànol. Ei, ei! Veniu! Però què està sonat? No ho trobes suficient? Tens tota la raó, el 100% de raó, el 1000%. Hem de reforçar les defenses. Anirem a buscar un gos guardià. No, un os. Un os polar que sigui molt ferotge. Impossible! Aquí no en tenim d'ossos polars. Jo no ho diria tan de pressa. Està ben sonat. I, és clar, després li he dit impossible, aquí no en tenim d'ossos polars. I què t'ha dit ell? No moguis ni un pèl. No pateixis, Pancrat. Ja me n'encarrego jo. Trapella. Però què t'ha agafat? Silenci! Mans en l'aire! Però què vols dir, mans en l'aire? Què t'has pensat? Toc, toc! Ja et tinc! Ara veuràs! Treu-me les rodes de sobre! Trapella, però què fas? Això és propietat privada! T'estic salvant la vida! Mira, això no ho he portat jo. És una amenaça. No necessito que em salvis la vida. Per què la prens Perquè amb mi? ets una amenaça i t'he d'aturar! Una amenaça? Què? No t'ho creies, eh? T'ho requiso perquè és una joguina. No, perquè no ho és. Aviam si Perquè t'aclareixes. és molt perillós. Però què ha vingut tot No això? ho sé, no en tinc ni idea, però em sembla que ja em puc preparar. Acabat de sortir del forn. Menja'n tant com vulguis. Gràcies, Manyunya. Quina pau que hi ha aquí. Oh, ja no puc estar tranquil enlloc. Alto! Primer l'he de tastar jo. Ei, que és meu! Però què vol dir això? Vols saber què vol dir? Que aquest ruc ha decidit protegir-me costa de costa. Esclar, ja li ha agafat un altre rampell dels seus. Oi que sí, bonic? Manyonya, què tens per beure? Oh, que encara no t'ha fet efecte el pastís? Què? Què vols dir si no m'ha fet efecte, eh? Doncs que hi havia posat verí. Verí? I què em passarà ara? Com vols que ho sàpiga? És la primera vegada que dono un pastís enverinat a algú.
Moltes gràcies, Manyonya. Aviam si això el fa escarmentar. Ha sigut una bona medecina pel Trapella. Molt efectiva, però no sé si li durarà gaire. Bon dia, Hola, Fallonya. Pancrat. On tens el guardaret? Aquí! Bon dia, Hola, Vanya. Pancrat. Ei, però què fas? Que algú m'ajudi. Que algú faci alguna cosa, sisplau. Còtia. Ho sento, ara tinc pressa. Ostres, però què és això? Trapella, deixa'm sortir de casa meva. Pancrat, com és que hi ha... Ah! Pancrat! Dinyoc, Pancrat, deixa'm entrar! Dinyoc, no te'n vagis. Ei! Au, bon vent! Els dies de visita del Pancrat són els dimecres. I d'això en dius quadre? On vas a parar? Una altra medecina pel Trapella. Ah, ja ho tinc! A veure si aquesta funciona. Auxili! Auxili! Ai! Auxili! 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 Ai! Auxili! És el Pancrat el que crida? Sí! Pancrat! No pots baixar tot sol. I què hi fas aquí fora? No puc baixar sol. Vull que m'ajudi a baixar el meu fidel guardaespatlles. Molt bé, doncs salta. Però no m'esclafis! Penso que ara m'he fet molt mal a la cama. Em pots portar? Tinc molta gana. Afanya't una mica, no? Ui, ara sí que m'he fet mal a l'altra cama. Doncs a mi no em miris, i no cal que insisteixis. S'ha acabat protegir-te. Lego, s'ha acabat, i no se'n parli més. Què vols dir amb això, Trapella? Que m'abandones? Ets tu el que m'abandones. Jo no t'ho faria mai, això. No en tens mai prou. No tens vergonya. Et dono la mà i vols sota el braç. Això no se li fa a un amic. N'he tingut prou i de sobres. Ah, i ja et pots quedar a l'os polar. Ha funcionat. Ja venim, Pancrat! Aguanta, Pancrat! Som nosaltres! Tranquils, nois. El meu guardaespatlles s'ha plegat. Per fi estic fora de perill. L'os? On és l'os? Sí. L'os encara no s'ha despertat. Ai, no és fàcil protegir un gringuet. És una feinada. Auxili!